No, jo sí no estic ben tipa d'aquesta família. Tenen uns merders entre ells que no sé com t'aclaren. Ai, sí, us aneu enterat el que ha passat entre en Miquel i en Josep? Qui és en Josep? Un pito. Ah, sí, que s'han discutit. Que fort. Jo, sabeu què va passar l'altre dia? Què? El senyor Farga, quan jo estava netejant, i em va agafar i se'm va insinuar. Sí, no faràs, no ho dic, aquell home no... I què li vas dir? Li has dit alguna cosa? Vaig marxar. La dono? No, no sé, fa por la seva dona. Mare meva, quins problemes que hi ha per aquí, eh? Sí, sí. Quina hora és? A les 9 ja quasi. Hauríem de començar a portar els plats i tot. Sí, sí.